breu saludar a l'il·lustríssim director general de Modernització, el Lluís Santamaria, i donar-li les gràcies per haver assistit a aquesta presentació als membres de la Corporació Municipal Tècnics de l'Ajuntament de Règim Interior de Modernització. Simplement hem fet aquesta xicota presentació perquè pensem que des de l'Ajuntament de Torrent s'ha fet una aposta molt sòlida al llarg d'esta legislatura per el servei de qualitat, l'atenció al ciutadà, de proximitat i la modernització. Per tant, aquest és un passet més que donem en l'atenció als nostres ciutadans, un passet amb el qual contem, com no, amb la Conselleria i amb la Direcció General de Modernització, com han fet al llarg de tota la legislatura, per a fer una forma, una atenció al ciutadà més senzilla, més àgil i fer una administració més lleugera, que és el que avui en dia crec que ens demanen tots els ciutadans. Com sabeu, aquesta presentació d'esta terminal nos ha fet una extraordinàriament una exhibició, però sí que va ser molt útil per als nostres veïns en algun dels seus serveis, com pot ser, estàvem mirant ara mateix, en sol·licitar la cita prèvia, cites prèvies, com en els serveis de sanitat, per exemple, que me comentaven ara que se demanen uns 80.000 a la setmana amb aquest sistema. Estic molt satisfet de tindre aquesta nova terminal, així com de totes les iniciatives que han pogut desenvolupar al llarg de la legislatura. El pla de mobilitat, de recerca i qualitat, l'Ajuntament se poden fer ja fins a 22 tràmits que se pot fer la firma digital, el control biomètric que també vam fer al principi fa uns 2 anys aproximadament, en fa 1, la creació dels perfils oficials de l'Ajuntament i la red wifi que fue l'última servei que donarem ja més de cara al ciutadà. Per tant, anem a seguir desenvolupant aquest tipus de serveis, anem a seguir intentant ser una administració molt més àgil, molt pròxima, molt més atenta, molt més amable i sobretot donar més facilitats als nostres veïns per a que no tinguin cap problema avui en dia per a buscar una oferta de treball o per a iniciar o sol·licitar una cita prèvia en un servei de sanitat. Qualsevol cosa, qualsevol necessitat és una necessitat per xicoteta o per gran que siga a la qual els ajuntaments, la Conselleria, tenim que ser sensibles. Per tant, que continuem en aquest pla de modernització, que continuem fent de l'Ajuntament de Torrent un referent en el servei i que continuem comptant amb la col·laboració de la Direcció General a la que sempre tenim al nostre costat i que sempre li sol·licitem qualsevol inquietud, dubte i que sempre tenen a bé apropar-nos les seves novetats com ha sigut en el cas d'avui. I sense més, li dono la paraula a l'il·lustríssim director general per a que vos trasllade també per part de la Conselleria el que significa l'important d'esta posada en marxa per a l'Ajuntament de Torrent. Moltíssimes gràcies.